La història del porquet. El porquet sempre està sol i és perquè ell ho vol. A la panxa hi du una cosa important: els estalvis d'en Tim. I tant! El porquet orgullós, com li plau de sentir la mà d'en Tim a l'esquena i notar que una altra moneda hi cau. Ja en té la panxa plena. Amb els altres, el porquet no hi vol anar. És massa important per dedicar-se a jugar. S'estima més pensar en el seu tresor. Per ell, res no té més valor. Però la gata s'acosta al porquet i amb la pota li dona un copet. El porquet vacil·la, trontolla, cau i s'esmicola. Totes les monedes rodolant amunt i avall, i en Tim les recull i surt com un llamp. Que potser surt a gastar-se la setmanada mentre el porquet és allà amb la panxa trencada. Pobrissó! I si algú recull tots els trossets i els llença a les escombraries? I adeu porquet! No sap que en Tim ha anat a comprar una cola especial per poder-lo enganxar. En Tim i la mare tenen els trossets enganxats, amb molta cura, que quedin ben ajustats. El porquet es troba més bé, però alguna cosa no marxa. Ara les monedes no li entren a la panxa. Però mira, ara somriu, i abans sempre estava seriós, potser perquè en Tim i ell juguen molt més tots dos. Al porquet, la panxa buida ja no li fa res. Jugar amb els amics és molt més divertit que els diners.